fàcil, eh? Vamos! Cavall! Peus! Ignasi, jugues a baix. Albert, agafa el 12. Ignasi el 10. Ignasi el 10. Es pot córrer, Jordi, va. A sobre, Ignasi, a sobre. Pensa.
Berbi. Buona Ignasi. Giuda, va. Mira que hace rebot, Albert. No ens ho mirem! Va aquest rebot, no ens ho podem mirar, Vamos, tío, vamos. Zona. Aprovant 5 minuts aquí, 5 minuts, que ve, rebot. 5 minuts de rebot. Perdó. Non falta un punt? Ole!
els collons has capítol local. Recordem que no tenim consens d'entrenador. Ahir feu la que menjau. Va, nois, va, Joao, va. Va, que ja la teníem, quasi, va. Va, Joan, a fora. Tanqueu això, nanos! Tancat, mireu la bola, anem a l'ajuda, anem a l'ajuda. Rebot, rebot, Ei, aquests han de vèncer el balanç, hòstia. El balanç. Jordi, no, Xavi és el rebot. Va, tots ajudem. Jaume. Jaume, dintre, va. Jaume, bé. Ignasi en Joel. Vale, bé. Abu, no som més en baix, no? No hi ha pivot. Alguna falta, Joel, alguna falta. Vamos,
És temps, taula. Va, apretem el rebot, Si hi ha rebot. Més han passat 3 dècimes. Ha anat una mica tard. Sí, Va, una, No sé si li ha gravat la jugada de tan nerviós que estava.